Bona tarda i benvinguts a Perfils. La nostra protagonista d'avui té una de les millors veus de Caldes de Montbui, com a mínim. És la cantant Esther Condal, amb qui quedem en el que serà un dels escenaris on aviat la podrem escoltar i veure actuar en directe, al Molí de l'Esclop de Caldes de Montbui. Amb l'Esther conversem de la seva trajectòria professional, dels seus projectes de futur i, en darrer lloc, l'escoltarem cantar. Diria que deixem el millor pel final, però després d'escoltar la conversa no sabria separar una cosa de l'altra. Hola, Esther. Hola, Pere, què tal? Riu, però arribo tard, eh? Sí. Què tal? És molt poc seriós, això. No, gens molt poc professional, la veritat. Molt poc professional. Gràcies per l'espera i gràcies per estar amb nosaltres al programa Perfils de BOTV. A vosaltres per convidar-me. Estem en aquest Molí de l'Esclop. Sí. D'aquí res actues, de fet, aquí mateix. El 27 de juliol. El 27 de juliol, aquí dins del Festival del Molí de l'Esclop. No és el primer cop que hi participes? Sí. Ah, pel festival sí. És que sé que aquí ja has tocat alguna vegada, no? Ostres, com a Esther Condal, tinc molt mala memòria, eh? Tinc molt mala memòria. Ja som dos. I potser, jo diria que no. Aquí a Caldes sí, he trucat al centre i això, però en aquesta plaça, com a Esther Condal, diria que m'estreno. Ah, doncs serà molt interessant perquè estrenar-se davant de els propis, els veïns, és tot un repte. Jo, de que un no és profeta a la seva pròpia terra, és un costa fer forat, a vegades. Sí, la veritat és que fa més respecte, fins i tot, que no haver de tocar a Barcelona o amb gent que no coneixes de res, eh? Això és així. Però, bueno, la prova de foc ja va ser al Centre Democràtic, eh? Perquè és un lloc tancat, petit, els tens tots a prop, i tots són cares conegudes, i a vegades és com que l'emoció fa que la cosa no pugui fluir, eh? Però no, és xulo, és maco. Esther, quan vas començar a dedicar-te a la música? Quan vas començar a introduir-te en el món de la música? Jo diria que introduir-me de molt petita. De molt petita aquí a l'Escola de Música d'aquí Caldes ja vaig començar petita amb el piano i ja de seguida és un món que em va agradar molt. Vaig tenir la sort de viure una època que hi havia grans professors, grans mestres, i jo recordo el pensament aquest de petita de dir jo vull viure això tota l'estona, que xulo. I d'alguna manera, tot i que continues estudiant i fent la carrera universitària i tot això, és una cosa que no deixes mai. Fins que... Sempre va ser el piano, eh? Sempre va ser el piano, de més gran el clarinet, i ja de bastant més gran la veu, jo dic que va ser com una troballa per pura casualitat, i és com si hagués estat buscant tota la vida el mitjà per expressar-me, i allò va ser tot un descobriment. Vaig entrar al taller de músics, que ja era bastant gran, sí. I d'allà era l'any que començava a s'obrir una escola superior aquí a Barcelona, i vaig pensar, doncs, provem-ho. Entenc pel que dius t'hagués agradat autodescobrir-te abans, no? Hi he pensat, moltes vegades, amb tot això, però jo crec que cadascú té un camí. Hi ha gent que el fa superràpid i penses, quina sort que hagis trobat el què tan ràpid, però a vegades, si tu et costa més trobar-te tu mateix o trobar la manera d'expressar-te, tot això, també descobreixes moltes altres coses, moltes altres persones, moltes que d'alguna manera jo crec que al final t'enriqueixen, i quan arriba el moment de dir alguna cosa és quan ho fa més ric i més profund o més que et toca més, no? És a dir, ostres. De fet, tu no estaries envoltada de qui estàs envoltada si no haguessis seguit el camí que has seguit, és a dir, moltes vegades, sí, dic, és que si ho hagués fet més ràpid no hagués conegut a tota la gent que he conegut o bueno, no sé. Perquè molts dels teus companys són de l'ESMUC. Són de l'ESMUC, sí, són músics que vaig conèixer allà i que vam viure una experiència, jo crec que en aquell moment en què l'ESMUC començava va ser una experiència musical molt intensa tots junts ens vam descobrir. Si començo a dir noms, cadascú ha triat projectes musicals molt diferents i tots molt interessants, i va ser un gran aprenentatge. No només els professors, sinó els companys van ser, bueno... I el món del cant és un món per això molt ampli, és a dir, hi ha molts estils, hi ha moltes disciplines. Tu crec que vas especialitzar-te al principi en jazz, o vas començar estudiant amb el jazz? Sí, cant jazz. Cant jazz. Per què aquest estil? Et podria dir per casualitat, però al final ja no creus en les casualitats. Va ser pel fet de dir, vull provar això de la veu, amb una companya d'un taller de músics, i va ser cant jazz i cant modern, però sobretot em cridava la part que té de creativa l'estil.
que a l'hora de... Igual que tots els altres instruments de jazz, eh? Que no només interpretes una partitura que està escrita, sinó que la pots canviar, la pots modificar, pots fer tu la teva... És a dir, és un punt de partida perquè tu puguis fer el que vulguis, saps? Amb aquest estil. D'aquí els discos que has anat traient, els treballs que has anat traient. Ja no sé si dir-ne discos, perquè clar, disc no se'n treu, no? O sigui, no. Fas un... No. Sí que jo potser els he pensat com a concepte, no sé si això, és a dir, d'un grup de cançons que potser van juntes perquè expliquen, és com una foto, no?, d'un moment de la vida i totes formen part d'aquesta foto, però no sé si... Bueno, cadascuna podria viure sola, però d'aquí ve la reflexió aquella de que sort que he trigat a trobar-me, perquè també ha fet que hi hagi tot aquest bagatge musical pianístic clàssic, hi hagi tot aquest bagatge, si tu vols, de música de cambra, hi ha hagut un bagatge d'improvisació vocal lliure, un bagatge de totes les hores de jazz de l'Smuc, un bagatge de tota la música que s'ha escoltat a casa, i d'alguna manera fas com la barreja... El teu còctel, no? Sí, i surt el que surt, que ni jo mateixa sé, no? Però després sí, quan, no? Veus, quan ho veus, quan ho escoltes, dius, ah, clar, mira això, clar, no? Tornem a ser petits i dius, ah, clar, això és d'aquell dia quan era petita que no sé què, saps? Jo crec que una de les preguntes de les pitjors que es pot fer un músic és, i com és la teva música? Perquè sí. Has de definir en paraules una cosa que sí. En realitat és com dir l'art. Com que aquesta és cert. Ai, que sí, te la deuen preguntar. Sí, és la pitjor. És com si te la fes també sense fer-te-la, eh? A la meva trampa. Ja m'he interessat, he fet un treball d'estudi de camp, què responen els altres? Què responen els altres músics a aquesta pregunta? Què responen els altres escriptors a aquesta pregunta? Sí, no? Els pintors... Els altres... Sí. I et puc fer una estadística i el 80% dels escriptors, 9 de cada 10 artistes, diuen que ells no estan capacitats per dir el que ells senzillament ho fan i que els altres són els altres que els hi pertoca decidir. Això, no? El típic de, en aquest quadre, no hi ha dit res, tu mira, i el que tu... A mi m'interessen més altres aspectes. Per exemple, tu cuides la veu, te la cuides molt? Et poses, no sé, una braga al coll abans d'anar a dormir, quan estigui ben calenta? No pots. Ara mateix no, la vida és frenètica i ara mateix no es pot. Ah, però és la teva eina de treball. Sí, però la vida... Tinc un company, tenia un company del meu que deia, senyores, la vida és en rigoroso directo. I en directe, quan es pot fer, es fa, i quan no es pot fer, no es fa. Diguéssim que ara... Jo me'n recordo, abans de tenir el meu fill petit, lo típic, no? Ai, hi ha un concert, podré dormir, no podré dormir, ai, la veu i tal. I ara, bueno, he fet concerts sense dormir, sense... O sigui, tot. També està bé, eh? Treus moltes neures de sobre. Vull dir que... Tocaràs aquí? Tocaràs a l'Hospitalet? I tocaràs el grec. Ja vaig tocar i el grec. De juliol. Perdó, sí. Exacte, l'Hospitalet ja i el grec sí. I el grec com ja has arribat? Sí, saps? Jo dic, jo no sé, de veritat. Vull dir, el grec, perdona, tinc més la imatge de teatre, sí. No? Que no pas d'escenari de concert. Sí, però fa uns quants anys que el grec s'ha obert i s'ha obert altres propostes artístiques i fa una cosa que són uns concerts de petit format i, bueno, dins d'aquests són els que m'han convidat. I què els hi presentaràs? El mateix que es veuran aquí? Alguna proposta diferent? Perquè, clar, també actues com Esther Condal, però també fas altres cosetes, no? Sí, bueno, aquests dos concerts sí que són com Esther Condal. Sí que seran un palet diferents les propostes, perquè tindrem aquí uns convidats especials el dia 27 d'octubre, però propostes diferents, aquests dos seran igual. Sí que el dia 27, aquí a Caldes, també hi haurà... un festival que es diu Remiau, sí. Que ve de la Mostra Internacional d'Art Urbà, que es feia aquí a Caldes. Faràs doblet. Amb dues propostes, aquestes sí que són molt diferents, molt diferents. Sí, ens pots anticipar sí. Alguna cosa? La primera, la que estarà dins el Miau, han convidat a un grup d'improvisació vocal lliure que es diu Mundo Aéreo, que jo havia format part i que vam estar actius un temps, ara la cosa ja és que tots ja teníem molta feina i molts projectes per separat i era molt difícil ja unir-nos, però com que vam cantar el Miau i els va agradar tant, ens han tornat a convidar i és una excusa per retrobar-nos i estem molt contents i cantarem aquí al Safareig, bueno, farem
Improvisació vocal lliure. Segur que moltes persones que ens està... Segur que molta gent deu pensar, dic, escolta'm, és que no l'estic escoltant cantar a l'Esther. Bueno, primer de tot, dic que a la teva pàgina web se't pot escoltar, que és una cosa que has fet, que has posat fragments, crec que són de 30 segons, de cadascuna de les cançons, tant de Home, que és el primer treball, com de Bert, que va ser el segon. Com de Bert, sí, ho pots escoltar. Hi ha el link a Spotify, i de fet, si vas a Spotify, també ho pots sentir. Això ja, de la música en streaming, és el món que toca ara la música, no? Per arribar... Sí, a Spotify ho pots sentir, a Bandcamp crec que et pots baixar cançons, que de fet hi ha gent que s'ha baixat cançons individualment, les compres i tu baixes. És la manera de fer-se... conèixer en el món musical a dia d'avui. Abans eres els discos que venies, a dia d'avui potser ja és més els concerts que fas, no? No, perquè la música és... La indústria discogràfica ha canviat molt, el disc és la targeta de presentació, una mica, perquè et coneguin i perquè et vinguin a veure els concerts. Hola, què tal? Bon dia. Clar, és que passejant per aquí ens trobem que també hi ha altra gent que aprofita per passejar. Aquest lloc és preciós. Aquest lloc aquí per passejar. I el camí final, si hi arribem. Si hi arribem. Si hi arribem, és per mi també... Perquè la inspiració, la típica també, arriba de quan arriba, no? O a vegades dius, mira, ostres, aquí avui tinc això, aquest pensament, m'ho apunto i vull escriure una cançó d'això. Com t'inspires? No és que dir, ara em vaig inspirar, senzillament... Però és tan fàcil. És agafar uns hàbits. Jo, va molt bé això de tenir l'iPhone i les notes de veu de l'iPhone. Està superbé, perquè ara és una de les eines. I una de les coses que tinc és una llibreta molt petita, que me'n recordo que al principi em van regalar una així, per casualitat, d'aquestes Moleskine que tenen pentagrama. I només que em regalessin allò i portar-la sempre a la bossa va anar espectacular. Espectacular. I entre això i les notes de veu de l'iPhone, arriba un moment que fas un repàs, mires i dius, va, potser puc fer... Hasta potser puc fer un disc. I a dia d'avui estàs... tens aquesta llibreta plena de punts i potser algun dia ja començarem a veure un tercer treball? Potser. Perquè els treballs... et porten molta feina. O sigui, Home va costar més que Bert, Bert va costar més que Home. Home va costar bastant més que Bert, diria jo, a nivell intern psicològic i això, perquè era el primer treball i m'havia de treure de sobre moltes manies, vergonyes, pors i això. Però realment Bert també va ser una feinada. És que tots els discos són una feinada. Perquè ara que abans comentàvem amb els paral·lelismes amb els escriptors, diuen que el llibre difícil és el segon, perquè el primer ho deixes anar tot i després has de fer el segon, però el segon ja el vas fer. Sí, el segon ja el vaig fer. I et proposes alguna cosa amb el tercer? Ja sé que si el dia que arriba, arribarà, però et marques algun objectiu per al proper treball? Jo diria que els dos propers treballs, d'alguna manera mentalment els tinc molt clars. El cinquè serà el difícil. Els dos propers? Sí. Ara m'ha sorprès. Sí, que no sé si es podran fer, i si es tiraran endavant per circumstàncies personals o de la vida o així, però els dos propers, hi ha un cicle dins del meu cap que s'ha de tancar i es tanca amb dos treballs més, sí. M'alegra saber que tens aquesta perspectiva ja tan clara. Sí, que potser faig el quart i ja està, i s'acaba la meva carrera musical, és saber, però... No hi compto pas. El que sí que farem és acomiadar aquí l'entrevista, t'agraeixo molt, però us he promès que l'escoltaríem cantar. Què és el que veurem? Veureu la cançó It's Me, gravada en directe. Esther Condal, moltes gràcies, que vagi molt bé. Merci. Fins aquí el Perfils d'avui. Tornem dimarts vinent, com sempre, a partir de 8:45 del vespre amb un nou protagonista. Gràcies i fins llavors. Bona nit.